i assotat i rendit i quasi mort, abandonat a la sal del meu essa, prenc aquesta lletra viva. Prenc aquest vers així com el gel de vidre que simula la sang, tallant com el fred semblances de l'odi, com una queixa lenta que fa matar la forma i trencat i tendit i abunyegat els rancis turons de l'insomni. Com una ombra penjada de la nit, repeteixo la pregària que em conversa Déu per la silueta fèrtil que fa pietat la flama, per la màquina mateixa que es queda als somnis i treballa en detalls la possible quimera en l'agònica pàgina que tala voluntats, com un degotador etern que suspèn el seu cant, per escoltar el deliri d'un poeta que batega en aquesta riba sorda on roda el meu crit. En un obscur temps, en una nafra sentida que el no res escudrinya, en aquesta nit morta que esclava el meu ànim com una repetida soledat d'univers, un quan tu t'esfondres en la resta del temps.